Ora, ora, oh, oh, oh. Ora, ora, oh, oh, oh. Ora, ora, oh, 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 oh. Hola, nois. Avui us porto el tutorial de Memoles, de Pepet i Marieta. Gràcies a aquesta cover vaig guanyar un disc de Pepet i Marieta, que encara no he rebut, però que sí. I em va fer molt temps. El meu primer concurs guanyat a la meva vida. Doncs això, és una cançó força fàcil, ja ho veureu, tot i que és bàsicament amb sagetes. Però bé, ja veureu que un cop ho surti, és molt fàcil. Així de més us ajudarà a practicar. I també veureu que l'he posat dos tons sencers. És a dir, originalment està en do, comença en do, i jo he començat amb mi. Vale, doncs som-hi. Amb la intro que començava el para-para-pa-pa-pa-pa. Vale, els acords són mi major, si major, fa sostingut major. Vale, ara us explicaré el truc que jo faig servir per pensar aquests acords amb sageta. Vale, amb el mi, com el penso? El mi seria aquest, no? Vale, doncs és com un re major, però tirant dos trastes. I amb el dit posant. No sé si ho entendreu, suposo que sí. Vale, llavors el mateix amb el si. És un la major, però tirant dos llocs d'allà i ficant el dit. I el mateix amb el fa sostingut. És com el fa, però... Això és un dels trucos de la sageta, que serveix per transportar els acords així. Vale, doncs això. Vale, llavors el ritme seria oro, oro, o, oh, o, oh, o, oh, o, oh. Contres. Sí? Vale, m'he descuidat de dir que és mi, si, fa sostingut major, si. Vale, doncs la seria també així, el podrien ser els ulls, però no. L'altra part, que és el diuen que l'amor és sec. Vale, llavors comença amb la major, mi major, si major. Diuen que l'amor és sec, sintonia de mirades, veus i olors, perquè jo realment crec, és que no hi ha res que l'expliqui, la tanque ja torna més. Diuen que l'amor és sec. Sí, llavors jo faig el... És com pam, pam, pam. Faig una barreja entre contres i rima normal. Però això és bàsicament com us agradi. A mi em surt molt natural aquest rima, però si voleu fer totes rimes, també queda bé. Vale. Llavors, això és igual tres cops, fins que ve el... Però que jo realment crec és que no hi ha explicacions que justifiquin les passions. En comptes de fer la, mi, si, fa la, mi, i fa sostingut major. I ve la tornada, que és exactament igual que la intro. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, però per quina raó no te sabria dir. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, per ser la mala que l'he sentit. Me moles que te cagues, me moles perquè sí, però per quina raó no t'ho sabria. A més, amb contres també igual, el mateix ritme que l'A. Doncs ja està, això és tota la cançó. El ritme, sobretot el del pont, el podeu fer rodones. De fet, potser queda millor i tot. Però és que a mi em surt molt natural aquell ritme. Doncs ja està. Doncs fins aquí el tutorial. Últimament trobo que faig uns tutorials molt pim-pam-pum. Però millor, no? Més curts. I vaig més al gra perquè abans em anava molt per la boca. Espero que us agradi, que la toqueu molt
I no us preocupeu perquè la sageta us acabarà sortint. I sé que a alguns us costa més el ritme que no pas els acords i que normalment no li dono molt la importància, però aviseu-me, vull dir, sí. Veieu que em descuido del ritme, però és molt propi de mi, el ritme. M'ho recordeu. I doncs això. Seguim-me a Instagram i aquestes coses. Fes-me, doncs que no deia. Subscriviu-vos.